Hola, com esteu? Espero que estigueu totes i tots molt bé. Jo ara aquí estava reflexionant sobre quina podia ser la creació o presentació artística representada a Figueres que més destacaria o que més em va agradar. En el meu cas, tot i que són diverses, potser la primera que me va venir al cap, i de vegades és la millor opció, és Aka, also known as, creació de la sala Flyhard, que es va representar a l'escenari, pròpiament escenari, de la sala Lacate, d'aquí Figueres. Jo, la veritat, no és que estigués molt acostumat a aquest tipus de formats. Primer podia semblar que un monòleg, diguem així, podia ser una mica feixuc, però és ans al contrari. És una representació que és un tour de force, interpretat únicament per l'Albert Salazar, dirigit per Montse Rodríguez i amb un text de Daniel J. Meyer que es va escriure en una nit, així senzillament, evidentment l'esquelet, però Déu-n'hi-do. A Figueres es va representar a l'octubre de 2018 aproximadament, i tampoc és que hi hagués una gran quantitat de persones perquè l'escenari tenia el seu espai, però l'Albert, a part d'interpretar, que els que el tenim ja vist ja sabem que és un molt bon actor, que a través d'aquesta obra ha guanyat premis Butaca, premis Max, etc. Sabem que no em puc estar d'avisar que us he de dir algun spoiler, perquè evidentment, per explicar-ho millor, o sigui que ja podeu parar el vídeo si no voleu spoilers. El tema base d'aquesta obra és la xenofòbia. L'argument és d'un noi adoptat que prové d'un país del qual ara s'ha hagut de refugiar arrel de la guerra dels Balcans, de ben petit, i es troba que coneix a través del Tinder una noia, i en un episodi sexual hi ha un canvi de l'obra que el posa entre l'espasa i la paret, tant en ell com a la noia, com a la família que l'ha acollit, i ens fa plantejar a tots com a societat fins a quin punt tenim la xenofòbia arrelada en el nostre interior. És una obra que tothom que hi va queda impressionat, pel que tinc entès. Vaig tenir la sort de poder parlar amb l'Albert i amb la Montse, i ara, més tard d'aquesta interpretació, aquesta representació a Figueres, es va rodar per tot Catalunya, per molt de llocs d'Espanya, i fins i tot ha arribat a Argentina, i no sé si sigui a Uruguai, i no sé si algun altre lloc que em deixo de la llista. A mi l'Albert em va comentar que ell sent que el seu company és el públic, que no se sent sol a l'escenari, i és ben cert perquè jo mateix, estant assegut allà, em va fer servir com un propi personatge de l'obra. Jo estic molt content de que Figueres ofereixi obres d'aquest tipus, i se m'acudeixen altres exemples com Conillet, interpretat per Clara Segura, o Rebota, rebota i en tu cara explota. Jo estic molt a favor d'aquest tipus de format, i vaig tenir la sort de que, proposant que semblava interessant aquesta obra, la van veure i la van portar a Figueres. Per tant, gràcies per aquesta creació, i aquest és el meu record. Espero que alguns de vosaltres també us recordeu i la pugueu destacar amb el vostre entorn. Gràcies.